el vídeo anterior comentàvem que de tots els equips possibles que pot haver en una xarxa havíem de restar-li 2 i no vam explicar per què. Llavors, en aquest vídeo explicarem per què sempre hi ha 2 adreces que estan reservades. Val? Llavors, anem a començar per una de tipus C, val? Que és més senzill, que és aquesta, per exemple, 192.168.0.12. Llavors, aquí tenim, anem a ficar aquí la 192, vale? Exactament igual que això, no? Anem a ficar aquesta adreça aquí. Molt bé. Llavors, bueno, millor ho fiquem aquí, no? Aquí. Vale. La màscara no cal ficar-la, ja sabem que és tipus C, per tant ja sabem que tots aquests bits són de xarxa i tots aquests són de host. Llavors, si tots aquests són de xarxa, això no canviarà mai, el deixarem com està. I ara buscarem quantes màquines possibles pot haver-hi en aquesta xarxa amb això fixa. Llavors, tu em diràs, doncs mira, hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bytes, per tant, totes les combinacions possibles, vale, seran els ordinadors que poden haver-hi. És a dir, des del 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 fins al 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Val? Però hi ha 2 excepcions. Hi ha 2 adreces que estan reservades. Primera adreça reservada, la que són tot zeros. Aquesta adreça, l'adreça 192.168.0.0, està reservada. És l'adreça que representa el nom de la xarxa. És a dir, si jo fico aquí la 192.168.0.0 és el nom de la xarxa. I per tant, no podré fer servir aquesta adreça. Aquesta adreça, insisteixo, és la xarxa, deixar-la com està, i el host, tot zeros. En aquest cas, 192.168.0.0. Aquesta adreça no la podem fer servir. Val? I una altra, si el 00000 no es pot fer servir, tampoc es pot fer servir la mateixa amb tot uns. La 1, 1, 1, 1. Que com sabeu perfectament, aquest número en decimal és 255. Per tant, la 192.168.0.255 tampoc es pot fer servir. I ara em preguntaràs, val, aquesta primera, amb tots zeros aquí, era pel nom de la xarxa, no? Per representar la xarxa. Però aquesta, amb 255, què vol dir? Doncs aquesta adreça, amb el 255, li diem l'adreça de broadcast. Broadcast. Aquesta adreça de broadcast, el que es fa servir és per enviar un missatge a tots els ordinadors de la xarxa. Val? Imagina't que per la raó que sigui vull enviar un mateix paquet a totes les màquines de la xarxa. Doncs ho faré enviant-lo, en lloc d'enviant-lo a cadascun dels ordinadors, és a dir, el 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7... Clar, en lloc d'enviar 254 paquets, el que faré serà enviar només un paquet a l'adreça 192.168.0 i tota l'adreça del host en uns, que és l'adreça de broadcast. Llavors, totes les xarxes, vale, tenen sempre 2 adreces reservades. Són l'adreça on el host són tots zeros i l'adreça amb el host són tot uns. Bueno, a continuació anem a veure el mateix, val? Amb aquesta de classe B, la 172, 17, 23, 44. Vale? 172, 17, 23, 44. El que faig és copio d'aquí directament l'adreça, que és la que havíem fet abans, vale? I l'enganxem aquí. Molt bé. Fixeu-vos, com en aquest cas estem parlant d'una adreça de classe B, les xarxes són aquests 2 grups
de 8 bits, vale? Aquests 2 bytes. Per tant, el host són tots aquests bits. Molt bé, llavors, fem igual que abans, no? Van dir que podria crear fins a 65.000 i pico hosts, vale? Però en tot cas hauríem de reservar les dues adreces que hem dit abans, vale? Una per a la xarxa i una per al broadcast. La xarxa és tot a 0, per tant, tot això és a 0 i per tant aquesta adreça serà la 17.44 era .0.0, vaig a mirar per si de cas m'estic equivocant, 172.17, perdó, 172.17.00 serà el nom de la xarxa, val? I tot a uns serà l'adreça de broadcast. Val? Per tant, la 172.17.255.255 serà l'adreça de broadcast. Només dir-vos, no? Tota la resta d'adreces, per exemple, m'invento una, la 172.17.44.23 és una adreça totalment vàlida per a un equip, o la 172.17.201.32, val? Són adreces perfectament vàlides, que estan entre aquesta i aquesta, i que respecten que això, que és la xarxa, és comuna, i això, que és el host, va variant. D'acord? I, insisteixo, només estem reservant les tot zeros i la tot uns, per la xarxa i pel broadcast. Això era classe B. I per últim, anem a veure la de classe A. La de classe A, que és aquesta, la 10.02.15, vale? Copio, enganxo aquí, i recordo que si és una adreça de classe A, això volia dir que són aquests 8 bits els de la xarxa i la resta és de host. Per tant, tot a zeros serà l'adreça de la xarxa, és a dir, la 10.0.0.0 és l'adreça de xarxa, vale? I tot això igual, però tot a uns, val? Tot això a uns, tot això també, i tot allò també, serà l'adreça de broadcast, que serà la 10.255.255.255. Vale? D'acord? Llavors, exactament igual que abans, tota la resta d'adreces on això es manté i aquí tenim qualsevol valor són direccions totalment vàlides per aquí. Per exemple, la 10.112.43.121. Sempre que s'estigui complint que això queda fixa i això varia. D'acord? Per tant, sempre que vulgui calcular quants ordinadors n'hi ha en una xarxa, hauré de calcular totes les variacions, totes les possibles combinacions que hi ha aquí, però sempre li hauré de restar 2. Per exemple, en aquest cas, quants ordinadors pot haver-hi aquí? Doncs en aquest cas hi ha 8 bits, per tant són 256 possibilitats per aquí. En aquest també pot haver-hi 256 possibilitats perquè hi ha 8 bits més. Aquí hi haurà 256 possibilitats també perquè tinc 8 bits també, però recordeu que haurem de restar-li sempre 2, que són la del nom de xarxa i la de broadcast.